Completes dimarts 26 de març de 2024. Dimarts Sant. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Examen de consciència. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu Nostre Senyor. Himne. Ó Crist, el dia i l'esplendor, que desfeu l'ombra de la nit, i llum de llum sou proclamat, llum que es palesa als benaurats. Us demanem, ó Sant Senyor, que ens guardeu bé en aquesta nit, en vos tinguem un bon descans, d'hores tranquil·les feu-nos do. Que si a dormir es posen els ulls, el cor tothora vetlli amb vos, i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defensor nostre, vigileu, els adversaris reprimiu, i conduïu vostres servents, que amb vostra sang haveu comprat. Donem al Crist, Rei piadós, i al Pare, glòria i honor, amb l'Esperit Sant, defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. No m'amagueu la vostra mirada, perquè jo confio en vos. Salm 142. Oració en temps d'angoixa. Ningú no pot ser just perquè hagi complert les obres que mana la llei, sinó només perquè ha cregut en Jesucrist. Senyor, escolteu la meva pregària, escolteu la meva súplica. Responeu-me, vos que sou bo i fidel. No vulgueu judicar el vostre servent. No podríeu absoldre ningú dels que han viscut. L'enemic que em perseguia per matar-me m'ha trepitjat per terra. M'ha confinat al país de les tenebres, igual que els morts de temps immemorial. El meu esperit se sent rendit, està consternat el meu cor, tot evocant el record dels temps antics, meditant les vostres proeses, considerant les obres de les vostres mans. Estenc a vos els braços i us miro. Em sento tot jo com una terra esgotada. De pressa, Senyor, responeu-me, que ja em falta l'alè. No m'amagueu la vostra mirada, que m'enfonsaria a la terra dels morts. Que pugui escoltar el vostre amor a punta de dia. Confio en vos. Feu-me conèixer el camí que he de seguir. A vos elevo la meva ànima. Allibereu-me de l'enemic, Senyor. En vos trobo refugi. Ensenyeu-me a fer la vostra voluntat. Vos sou el meu Déu. Que el vostre esperit em condueixi per terra plana. Senyor, pel vostre nom, guardeu-me la vida. Vos que sou bo, tragueu-me del perill. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. No m'amagueu la vostra mirada,
perquè jo confio en vos. Lectura breu. Estigueu atents, vetlleu. El vostre acusador, el diable, ronda rugint com un lleó, buscant si pot engolir algun de vosaltres. Resistiu-li ferms en la fe. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos, Déu fidel, ens heu redimit. Encomano el meu esperit. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeó. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Càntic. Crist, llum de les nacions i glòria d'Israel. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que reveli a les nacions. Glòria d'Israel, el vostre poble. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Preguem. Il·lumineu, Senyor, la foscor d'aquesta nit. Feu que descansem en la vostra pau, perquè demà, quan claregi el nou dia, ens llevem disposats a servir-vos amb goig. Per Crist Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Salve, Reina del cel. Salve, Senyora dels àngels. Salve, arrel sagrada. Salve, porta santa, d'on va sortir la llum del món. Gaudiu, Verge Maria, la més bella de totes, i pregueu al Crist per nosaltres.